Hola, sóc l'Albert Flores Freixanet i sóc músic. Em dic Joan Berlanga Escolà, sóc actor i vinc a presentar l'espectacle Llac Poeta a la Badabadoc. Bé, l'obra Llac Poeta és el resultat de la meva passió que tenia per l'obra de Llach. Amb música i poemes o cançons de Lluís Llach, però presentats d'una altra manera. El text cobreix una importància gran, totalment separat de la música. Diferenciar-los, però que el text tingués força, la música cobrés força i a la vegada anessin junts. Al separar-ho, la música cobra més força i el text també, i a l'unir-ho d'aquesta manera diferent potencien el resultat. Però tot i així, la música i la paraula acaben amb una sintonia absoluta, que sorprèn moltíssim a la gent, perquè normalment la gent recorda la música de les cançons, però no la lletra. Cançons que ens sapiguem de memòria els que no som cantants i ens sapiguem tota la lletra són poques. I aquí la gent es sorprèn perquè descobreix la lletra amb aquella música que ja coneixia. Jo crec que jo he patit bastant aquest procés perquè, clar, la música va molt lligada al text sempre i el fet d'intentar deslligar-la a mi em causava mal de caps mentals estar tocant i sentir que el text no anava amb la música. Però al fi i al cap és el que buscàvem, no? I a l'inici, petites discussions, ha d'anar, ha de quadrar, no ha de quadrar, fins que els dos vam entendre no, això té que ser així. Hem buscat uns anclatges on ens anem trobant. La nostra regla va ser tu digue-ho, perquè diem, has de dir la paraula com veguis que necessita. Llavors, quan vam entendre que eren dos camins diferents, vam començar a treballar a partir d'aquí. No, jo vaig ser actor per casualitat. Em vaig separar, em vaig casar molt jove, em vaig separar amb 20 i alguna d'anys, 24 o 25, i vaig anar a viure a Sant Cugat. I a Sant Cugat hi havia un grup de teatre amateur que feien teatre i tal, i jo compartia la casa amb un amic que era músic, i ell feia la música d'una peça de teatre, i jo vaig anar a acompanyar-lo. Em van proposar fer un paperet petit, em vaig acabar fent-ne dos, i a l'altra obra que vam fer ja em van donar paper per fer, no? I vaig pensar, doncs potser sí que igual això se't dona bé, no? I a partir d'aquí vaig començar a fer teatre. Sí, jo de fet vaig començar tard els estudis reglats, vaig començar cap als 15 anys, ho tocava tot, d'oïda, tocava la guitarra que havia après amb acords, tocava el piano d'oïda, anar traient melodies. Li vaig dir al meu pare que m'agradaria tocar piano. Vaig començar piano, al cap d'un any vaig començar viola. La meva vida professional es vincula molt a la música clàssica, toco la viola amb orquestra sinfònica i el piano sempre ha estat un punt de sortida, d'escapament, que a vegades la música clàssica té aquesta rigorositat, aquesta rigidesa, i aquí podem fer el que volem i disfrutem molt. El fet de representar-ho en viu, davant de la gent. Va fent aquest vincle amb la gent es va emocionant, va plorant, va entrant amb la música i amb la paraula i surts que has creat alguna cosa diferent amb la gent que moltes vegades entrava i no et coneixies de res, i surts, t'abracen, ens ha agradat molt. Clar, això és una recompensa màgica. I aquesta immediatesa, aquesta proximitat, m'encanta. La creativitat és poder descobrir que allò que et pensaves que era d'una manera, de cop i volta se't presenta d'una altra. I dius, és possible. La creativitat seria aquesta màgia, no?, que et dona el moment. Les endogàmies, les famílies, aquestes coses que hi ha que fan que per cert, i això ho diem en l'espectacle, però fan que la majoria de la gent que ens dediquem a això visquem d'una manera precària. Penso que s'hauria de fer alguna cosa perquè es valorés més aquesta feina.
és agosarat dir-ho, però clar, de vegades és difícil que la gent que comença pugui entrar. Jo sí que canviaria el que fos de vegades molt més accessible. Que vols que pensi si vindré el dia 26 aquí, que m'encanta, a part de que la trobo molt maca i m'agrada l'aposta que sembla ser que feu pels espectacles. Veig que intueixo que teniu una ètica concreta en el treball que feu i això nosaltres ho valorem. Per nosaltres és una joia. Clar, la proximitat màxima és el tracte directe amb el públic, és el tracte directe amb la sala. Clar, amb sales com aquesta que vius l'entrada, vius la sortida, estàs junts, estàs pròxim, et pots tocar, pots riure, pots plorar, et pots emocionar. Jo crec que és el futur del que hauria de ser tot això. És una lliçó que jo crec que estic vivint també. És saber escoltar molt i aprendre dels altres. Moltes vegades anem molt directes amb el que volem i potser obrint els ulls i les orelles podem millorar molt. Una lliçó, ser humils. És una mica el que busquem, no? Ser feliços amb el que fem. De vegades no és l'idoni, de vegades no és el més fàcil, però passar-t'ho sempre bé. Que tots els representants de Déu a la Terra deixessin de tenir tant de poder, les guerres no fossin un negoci i les togues de molts jutges no fessin tanta pudor. Amb aquests tres arguments tan senzills, penso que solucionarien molts problemes d'aquest món. És que és molt bona aquesta pregunta. Molt bona aquesta pregunta perquè hi ha una peça que fem d'en Llach que es diu Vida. Us recomano que vingueu a veure l'espectacle i sabreu què en pensem de la vida. De la vida estic en un bon moment, tinc 2 fills, és un moment... De vegades diem amb la meva dona que poder congelar-ho. Perquè vas passant el temps i hi ha coses a la vida que dius, ostres, està molt bé, això ha fallat, ha fallat. Dius, faríem una instantània, cada moment té les seves coses bones i dolentes, però de vegades dius, bueno, virgencita, que me quede como estoy. Gent que ha vingut a veure'ns ens ha dit que amb ell el Lluís Llach no li acabava d'agradar i ha acabat emocionat amb aquest espectacle. O sigui, els que us agradi en Lluís Llach, veniu a veure'ns, i els que no us agradi, també. Us convidem a venir, esperem que us agradi, que rigueu, que ploreu, plorareu, us emocionareu. Serà un cúmul de sensacions i que no us ho podeu perdre, perquè això passa un cop durant 3 setmanes aquí i serà preciós. Did you